Doncs em sembla molt interessant els projectes aquests que està fent a Tres Peons i tal, perquè jo ho vaig descobrir en un torneig que vaig voler anar l'any passat i vaig descobrir per un cartell que van ficar que feien quedades per dones. Jo al principi no sabia ben bé de què anava la cosa, perquè vaig dir, quedades per dones em puc incloure o no? Encara sóc un col·lectiu més jove, no? En plan, per considerar-me dona com a tal, no? I vaig dir, bueno, vaig un dia i a veure què em trobo, no? I clar, vaig veure que l'ambient estava bé, en plan, hi havia dones de totes les edats, hi havia alguna nena també, i doncs vaig anar a les quedades i d'allà van organitzar les simultànies aquestes i tal, i em va semblar doncs, una iniciativa molt bona. Ara, de fet, volen fer pel Dia de la Dona o alguna cosa, volen organitzar una simultània, una macrosimultània d'unes 100 dones. Aleshores, és com... Clar, em parlo molt, no he participat, he fet alguna simultània ja amb algunes principiants d'escacs i sí que no participo com a la macro, o sigui, participo però no com la que passa per tots els taulers, no? Però em sembla una iniciativa molt bona i em porto molt amb la gent que ho organitza, així que sempre estic al tant de totes les coses que diuen per poder-ho promocionar i tal, i els he dit que quan tinguin el cartell, per exemple, de la següent trobada aquesta de macrosimultània, que el compartiré i faré el que sigui perquè arribi a tothom.